Vaig tenir la sort de compartir els 2 mòduls amb la Lídia seguits i tinc el gran record de que va ser com un mirall en el que et mires, en el que et retornen una imatge plena d'amor, de tendresa, d'enteniment, on una mateixa també es va mirar, em vaig mirar jo també, i el que vaig rebre va ser un regal que després he pogut posar en ordre jo mateixa i finalment retornar-ho amb els xiquets i xiquetes, com ella es anomena, amb les criatures en el meu dia a dia. I no només amb les criatures, sinó també amb els adults i en el sistema en el que jo hi pertany. Estic molt agraïda i desitjant que més gent també es regali en aquesta oportunitat.